Hola, sóc l'Aixa Daraui, sóc l'ambaixadora d'ACU Catalunya i em fa moltíssima il·lusió comentar-vos que aquest any participaré a la primera trobada anual de socis i sòcies que es fa a Mataró el dia 25 i 26 d'octubre. Serà una trobada per aprendre, per compartir i sobretot doncs, per gaudir de l'experiència i de la gent que sap i entén què és viure amb una malaltia inflamatòria intestinal. Hi haurà taules rodones, activitats de tot tipus, pels més grans, pels més petits, i bueno, si encara no us hi heu apuntat, estaria molt bé que us apuntéssiu ja, i jo hi seré allà, així que m'encantaria trobar-vos a tots. Us envio un petonet. Adéu. I m'he deixat que hi haurà una festa de gala.